Hem de fer que Terrassa avanci i no retrocedeixi més. I no cedir als interessos dels lobbies. Som la candidatura que suma. Volem ser la casa gran de tota aquella gent que estima els seus barris, perquè nosaltres hem vingut a transformar Terrassa. Volem una ciutat amb més qualitat de vida, on tothom visqui en un habitatge digne, un transport públic que millori dia a dia i una sanitat pública de qualitat i sense llistes d'espera. Volem una Terrassa plena d'oportunitats per treballar. Volem una ciutat que cuida la seva gent gran, atractiva pel jovent, que aposta per l'educació pública, la cultura, l'esport, el comerç de proximitat. Feminista, oberta, lliure, inclusiva, sense cap discriminació i que lluiti per erradicar les violències masclistes. Volem una Terrassa preparada per afrontar el repte de l'emergència climàtica i som els de la planificació ecològica davant del caos climàtic. Sumem. En aquestes eleccions ens hi juguem molt. Tenim la valentia i la garantia per aplicar a Terrassa moltes de les mesures valentes que ja estem fent a Barcelona i a l'Estat. El 28 de maig, suma't per transformar. Suma't a Terrassa en Comú Podem.